El Calvari de Beniop està recuperant l'aspecte que tenia abans de la Guerra Civil, gràcies a les aportacions particulars. El PSOE de Prieto anuncia el seu fitxatge estrella amb Albina Cendra a la llista electoral. Torna la Fira del Vi a Fira Mercagandia. El Calvari de Beniop està recuperant l'aspecte que tenia abans de la Guerra Civil gràcies a les aportacions particulars. Es tracta d'una iniciativa que sorgeix de la germandat de l'entrada de Jesús a Jerusalem i que pretén recuperar aquest espai religiós i que, a més, és un lloc de trobada, esplai i de gran valor històric per al barri. D'una banda, s'estan reconstruint les casetes que estan sent sufragades per la germandat i per aportacions particulars. A més, s'estan situant en l'espai que antigament ocupaven. Per aquesta labor, ja que no existien fotografies de l'aspecte del Calvari abans de la Guerra Civil, quan va quedar totalment destruït, s'han comptat amb la col·laboració de persones majors de Beniop que recordaven com era l'espai i s'han tingut en compte també els gensons del pintor Gonzalo López Rancaño, que il·lustren com era el Calvari de Beniop i que es conserven en foment. De moment, la germandat de Beniop ha sufragat tres de les casetes i gràcies a les aportacions particulars es construiran enguany altres set. I com curiositat, en cadascuna de les casetes quedarà reflectit qui ha fet l'aportació per a sufragar-les i en la ceràmica obra de Boro Mañó també Beniop serà protagonista. Qualsevol persona interessada a col·laborar amb la iniciativa per a sufragar alguna de les casetes pot posar-se en contacte amb la germandat. La intenció és que dimarts sant, encara que no estigui acabat, es realitzi un via crucis a manera d'acte inaugural en el Calvari. El PSBB PSOE de Gandia ha donat a conèixer ja el primer nom de la candidatura amb la qual concorrerà als comicis locals del proper 28 de maig, encapçalada per José Manuel Prieto. Es tracta de Balbina Cendra, directora del Palau Ducal i llicenciada en Història de l'Art, que s'incorpora com a novetat a una candidatura que anirà desgranant-se en els propers dies fins a la seva proclamació oficial després de l'assemblea que celebren els socialistes de Gandia el diumenge que ve en la Casa del Poble. Balbina Cendra arriba a la llista com a independent, en el lloc número 2, en línia amb l'objectiu que es plantegen els socialistes gandians de governar per a tots i de sumar des de la societat, incorporant a perfils nous en un projecte de ciutat en el qual caben tots, diuen. La directora del Palau Ducal ha indicat que se suma convençuda i amb moltes ganes d'aportar idees i treball, a més de tota l'experiència que té en gestió, perquè Gandia continua sent una ciutat d'oportunitats. Que vull que facis en la ciutat el mateix que has fet amb aquest equip que tens en el Palau Ducal. Per suposat, avant i convençuda, et dic que sí, que vaig amb tu i que vull treballar amb tu. Benvinguda. Gràcies. Gandia posa en marxa el programa Jove Oportunitat. Este programa de l'Institut Valencià de la Joventut, financiat pel Fons Social Europeu, vol dotar a les futures generacions de noves oportunitats socials i laborals. La iniciativa pretén incentivar a tots aquells joves que, per qualsevol motiu, s'han quedat fora de l'itinerari del sistema educatiu. El programa Jove Oportunitat ofereix l'alternativa que siguin els estudiants els que controlen el seu futur. Cal recordar que l'èxit professional depèn de les habilitats i competències. I amb este programa no sols es preparen per la seva incorporació al mercat laboral, sinó que se'ls educa i forma per allò que vulguen ser, com ha indicat Pablo Rovira, coordinador del programa. 4 anys donde HOP se realiza también aquí en Gandia. El programa, que es del Instituto Valenciano de la Juventud, con la financiación del Fondo Social Europeo, inicia ahora su 7ª edición. Són ja 4 anys en què el programa Jove Oportunitat es realitza a Gandia, on acudeixen uns 900 joves de 16 a 21 anys amb l'objectiu de reprendre el seu itinerari acadèmic. L'èxit és evident, ja que el 65% dels participants aconsegueixen aquest objectiu. Realment és un programa d'èxit, és un programa que transforma vides, és un programa que fa canviar aquesta actitud front a la vida i poden decidir no sols què volen fer, sinó com ho volen fer. En aquest cas faríem visites a les empreses per a que coneguin tot el funcionament, per a veure si cada jove li pot agradar o una funció o altra. També farem unes dinàmiques esportives.
La Universitat d'Estiu de Gandia bufa este 2023 els ciris dels seus 40 anys i per a celebrar esta important efemèride ha organitzat moltes activitats prèvies a la Setmana Central de la Programació que arrencarà el pròxim 7 de juliol. Mentre arriba aquesta cita, podrem gaudir d'un aniversari replet d'exposicions, concerts o teatre per a commemorar la presència a Gandia no sols de la Universitat d'Estiu, sinó de la Universitat de València. Perquè la Universitat d'Estiu ha obert un espai de reflexió durant tots aquests anys i l'estiu no seria el mateix sense este punt de trobada on s'unixen el coneixement acadèmic i la investigació amb la cultura, com destacava l'alcalde José Manuel Prieto durant la presentació dels actes del 40 aniversari. No serien iguals els estius sense este punt d'encontre on s'unix el coneixement acadèmic i la investigació amb el component cultural en el sentit més ample d'oci, per què no, de trobada amb la ciutadania i de reencontre sempre amb la ciutat, perquè un dels pretextos és que en ple estiu tinguem gent que, a banda de gaudir de l'escenari perfecte que és el meravellós paisatge de la ciutat de Gandia, el millor d'Espanya, puguen formar-se i enriquir el seu coneixement amb l'oferta acadèmica que es planteja. Des de la Universitat de València, la vicerectora de Cultura, Esther Alba, ha posat en valor el compromís del centre acadèmic en Gandia, així com el de la ciutat en la universitat, mentre que el director d'activitats acadèmiques del Centre Internacional de Gandia, Joan de l'Alcázar, s'ha referit a la necessitat de reflexionar per introduir canvis en la Universitat d'Estiu. Per part seu, el regidor de Cultura, Nahuel González, ha detallat les tres exposicions que arribaran a la ciutat amb motiu dels 40 anys, una en les obres d'Andreu Alfaro, mentre que també hi haurà una altra sobre la història d'aquestes propostes universitàries d'estiu. Compromís social de la universitat per estar arrelada al seu territori, per estar arrelada a les persones. Jo crec que després del 40 aniversari haurem de seure i haurem de pegar-li unes quantes voltes perquè la societat ha canviat, els estudiants han canviat, la universitat ha canviat, tot ha canviat moltíssim. Serà una exposició, evidentment, de recordatori, no?, o de memòria dels seus 40 anys, on podrem veure fotografies, on podrem veure la història de la Universitat d'Estiu a Gandia. Unes activitats emmarcades en eixa celebració que comencen este divendres amb un concert de l'Orfeó Universitari que actuarà per primera vegada a la ciutat. Serà a les 20 hores a l'església de l'Escola Pia. Des d'este divendres 24 al diumenge 26 de febrer, les instal·lacions de Fira Mercat Gandia acullen la quarta edició de la Fira del Vi, una cita que té un gran acolliment tant per part dels visitants com els cellers que desitgen presentar la seva oferta. Un esdeveniment que enguany tindrà algun tast de vi dirigit a professionals i altres oberts al públic en general, això sí, previ pagament de tiquet. D'igual manera, la Fira del Vi estarà acompanyada per demostracions de tall de pernil i tapes per a tots els gustos. O sea, la inauguració és el divendres a les 10:30 del matí i a les 11, de 11 a 12, farem un tast de vi professional, pas hostelers, que es tancarà el recinte i després es tornarà a obrir al públic. Val? I després també farem tast pel públic, serà uno el divendres per la vespre a les 7 de la vespre, el dissabte per la vespre a les 7 també i el diumenge a les 12 del matí. Per cert, la regidora de Promoció Econòmica de Gandia, Vicenta Ferrer, ha donat compte de les xifres de l'última edició de la Fira de l'Aulet Cerimònia, però on passaven al voltant de 3.500 persones. Una fira era complementària a les altres, a lo que era la Fira de Sabates i en això tancaven tot el cercle, no?, d'Aulets Moda, podríem dir, però era un poc més específica, perquè jo crec que tot el món es pot comprar una sabata, una espardenya, es pot comprar una camisa, però no tot el món es compra roba de cerimònia, ja tens que tindre específic un event o tal. A Villalonga continuen perplexos pel requeriment de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per a derrocar els tres assuts situats al costat de la Via Verda. És un sentir general de la població i l'Ajuntament no està disposat al fet que desapareguin del seu paisatge. Així ho ha explicat l'alcalde de la localitat, Román Garrigós, en el nostre espai de l'entrevista, que ha detallat que el consistori ja ha mantingut una reunió amb l'empresa propietària d'aquestes infraestructures per a la concessió dels dos assuts que estan en terme municipal de Villalonga. L'empresa del País Basc, Barbos Energies Renovables, és la titular d'estos assuts i ara s'ha fet el pas per a aquest canvi de propietat. Això sí, l'alcalde ha apuntat que necessita el compromís de la Confederació, que no es derrocaran. Román Garrigós vol que el consistori assumisca la gestió i siga qui es conserve i ha deixat clar que el seu ús només serà recreatiu perquè forma part de l'atractiu de la Via Verda.
Una de les coses que no comprenem és que no anem a gastar aigua, simplement és que no derriben, fer ús recreatiu de que són els assuts, i a partir d'ahir pues, no, tampoc entenem com una via verda centenària que, per on passava el tren, per un costat estem salvant-la i per l'altre costat estem, o volen derruir uns assuts que per nosaltres, com a patrimoni no sols històric, sinó també patrimonial i arquitectònic, pues, hauria de conservar-se allí al llarg del traçat. En eixa lluita per la conservació del patrimoni, l'alcalde del PP continua apostant per la recuperació del castell de Villalonga, una fortalesa que és particular però que alhora té quatre propietaris diferents. Es tracta d'un edifici que està declarat bé d'interès cultural i que la localitat vol incorporar al seu patrimoni. D'eixa manera, la intenció del consistori seria rehabilitar-lo, però per això ha d'aconseguir un acord de cessió o venda amb els actuals amos. Roman Garrigós ha demanat a la Generalitat Valenciana una reunió en la qual s'asseguen a parlar les tres parts implicades. I una opció que van barallar va ser expropiar. Claro, això són paraules majors, porta molt de temps, i el que nosaltres hem fet ha sigut, últimament vaig enviar una carta a Conselleria per a fer una reunió, a emplaçar una reunió, algun representant de Conselleria, els quatre propietaris del castell i l'Ajuntament, per a veure de quina forma podien plegar algun acord de cessió o de venda i fer la cosa consensuant entre tots, que no siga una expropiació dràstica la qual pues, portaria molt de temps. L'artista gandia Jaco Müller es posa en la pell de l'aventurer Indiana Jones en el seu projecte Indiana Tours, amb rutes en la ciutat de València pensades per a persones amb mobilitat reduïda. De fet, este projecte empresarial ha rebut un dels premis Creaturisme que va lliurar la Generalitat Valenciana en l'últim Fitur. Planteja les rutes amb l'espectacle durant el recorregut, sent fidel a la seva trajectòria com a artista. Una experiència que desitjaria dura Gandía como a un reclam turístic mes. Y he tenido varias ocasiones de tener el placer de poder trabajar con personas de diversidad funcional y intelectual y creo que es un valor que hay que ponerlo ya en pie porque así es. En toda Europa y aquí en España tenemos unas ciudades lisas como Gandía o como Valencia que nos pueden dar esta facilidad. Ahora mismo estoy de vuelta a lo mejor, pero creo que siempre en Gandía me han dado oportunidad de hacer cosas. Yo he hecho muchas cosas en Gandía y creo que ahora se puede hacer muchos más y este es uno de los pequeños proyectos que se van a hacer, que igual vais a oír de otras cosas que van a pasar, que vais a estar implicado como Jaco Müller y como Jaco Müller, no como Indiana Tours, pero sí que habrán otras cosas que van a pasar.